Bueno, s'inicia oficialment l'època on els àpats són més contundents, on les empatxades són més monumentals, on els dinars, sopars i tal són més bèsties. Ahir ja vam anar a sopar als Dos Pebrots i ja ens vam fer la primera empatxada. I avui, a la nit, tenim un sopar de Nadal que mai l'havíem fet, però des de fa els últims 2 anys el fem a casa amb la família petita i les nòvies, que en aquest cas és aquest pinxo d'aquí. Llavors, ara estem anant primer a la missa del Pollet i em fa molta il·lusió perquè anem a la Sagrada Família a veure-la. Llavors, estem anant 1 hora abans perquè sabem que els guiris s'hi tiraran, s'hi llançaran de cap i nosaltres volem tenir un bon, més o menys bon lloc, o volem poder entrar, bàsicament. Exacte, volem tenir lloc. Sapigueu que jo estic absolutament boja, vaig fer una investigació exhaustiva del mossèn que diria la missa, potser vaig trucar a 10 parròquies. I diu que és un bon mossèn, no? I crec que és un tio que està bé, que no dirà cap bestiesa, que a mi això m'importa, perquè com diu també la meva mare, si vas a una mala missa només començar el Nadal, ja et greu. Quedes amb mal rotllo. En tot cas, bon Nadal a tothom, bones festes a tothom i comencem un nou Nadal. Una vegada més, és que és tot molt repetitiu, eh? Però a mi m'encanta que així sigui. Ja, i que no canviï res, eh? Aquí estem molt en contra dels discursos anti-Nadal i ens semblen de gent infeliç. Jo, clar, tenim la teoria aquí que la gent que no li agrada el Nadal és perquè té com una frustració dintre, té alguna cosa que no li agrada a la seva vida. I entenc que hi ha gent que no li agrada la seva vida, però o nosaltres... O que es porta malament amb la família, tal, clar. No sé què, però és que a mi m'encanta... Però et pot agradar el Nadal, tot i que et portis malament amb la família. Sí, però és més difícil. No, però hi ha moltes maneres de celebrar-lo, no cal que et trobis amb la teva família. Doncs pues sí. Aquí som Team Nadal 100%. Apa, ens veiem a Sagrada Família. Bueno, realment ha semblat els Jocs de la Fam, fer aquesta cua. Ha sigut? Els Jocs de la Fam en directe. Mai més, no us ho recomano gens, ha sigut... Bueno, ets molt pessimista, digueu a l'entrada, de veritat, és que... Mira lo maco que és, tia, lo puto bèstia que és això. Un cop més. Això és molt bonic. Però si no ho has vist, però encara. Però jo ja ho sé, que és molt bonic. Em fa molta il·lusió passar aquí en la missa. Fa 2 segons deies que no ho recomanaves. Mira això. Mira que puto bèstia. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. Make the Yuletide gay. Mira, no les havia vist mai tancades. Oh, mira. Uah, que maques són. A mi això em fa una il·lusió. És que per mi és com si estiguessis trepitjant terra de cada cinc. Però a veure, anem a... Deixa'm això, sí. I m'ensenyes com s'obre? No, ni per darrere. Ah, vale. Això et pots fer mal, oi? Si vas... Pots fer mal, Hòstia, però no és fàcil, eh? No. O sigui, queda clavar bé. Llavors, per així, una palanca, pots? Uah! Mai m'havia costat tant. Ara sortiran tots els experts d'ostres dient així no es fa, així no es fa. Calleu. I observeu com ho fa. Això no m'has gravat amb el davantal, no? No, mama, tu no sortiràs, no et preocupis, mai més. Mai més, tampoc. Ah. Tu vols sortir per... ben guapa, no? No, jo vull sortir normal, però és que a vegades vaig molt cutre per casa i no m'agrada com faré. Imatges, que vols que et digui? Mira, la tinc. Ho has pogut fer? Sí. Després de 10 minuts. Ha costat realment. Mira. We have it. Ho tenim, la primera. Que són forma rara, eh? Perquè són autèntiques. Bueno. Va, a poc a poc. Next. A merry little Christmas now. Merry Christmas, Merry Christmas. Hey, hey, hey! M'ha
massa curt. Així no ha cagat segur. A més, el tio va una mica begut. Una cançó, una cançó. Algú us dona una cançó? Aquestes vacances de Nadal he estat segrestat per un dron. Realment estic enganxat a fer volar el dron, m'obsessiona, és la joguina que hagués volgut tenir jo de petit. És com un helicòpter d'aquests teledirigits, però amb càmera, és que no hi ha res millor. Llavors, clar, jo estava constantment ensenyant-li als meus cosins, als meus tiets, a tothom, com funcionava el meu super nou dron. I estic una mica obsessionat també amb la qüestió de les altures. No sé si es pot volar molt, no sé si Barcelona és legal, no sé si es pot volar gaire amunt. Tot això m'heu d'ajudar a resoldre-ho. Bueno, ja ho buscaré, però realment és un gran regal. Mireu com es veu Barcelona, és que m'obsessiona. M'obsessiona de veritat i estic supercontent. Llavors, tampoc el que no tinc gaire clar és, per exemple, per què l'àudio no se sent, per què no puc parlar. Jo en aquest moment em pensava que es podia parlar i que em sentíeu i us desitjava un bon Nadal, com podeu veure, però realment no. I això, crec que aquest dron l'aprofitaré molt, crec que podré fer grans vídeos i que estic molt content. Bon dia. Ja és 26 de desembre. Ahir va ser Nadal, va ser un dia molt bonic, no vaig gravar gairebé res, perquè preferia estar amb la família i fer el meu, és a dir, preferia deixar estar el mòbil, deixar estar les càmeres i deixar estar tot això de gravar i estar present. El que sí que vaig fer va ser gravar alguns quants plànols amb el dron, que suposo que haureu vist ara abans. El dron aquest és un regal de Reis avançat, perquè jo tinc una nòvia que li passa una cosa, que és que mai a la seva vida m'ha aconseguit regalar una cosa el dia que toca. És a dir, sempre les ganes li poden i sempre ho he de donar una mica abans, perquè no pot suportar la idea de tenir una sorpresa preparada i no dir-me-la. Us vinc a ensenyar el que em va portar el tio ahir, que són aquestes sabatilles fantàstiques. Ai, espera que no es veuen bé. Mira. Amb aquesta pell tan agradable, i aquí una G de Guillem, perfecta, que no em poden fer més il·lusió. A mi em costa molt que les sabatilles em durin, perquè sempre se'm fan malbé, les trenco per aquí darrere o coses així. O sigui, aquestes les intentaré tractar una mica bé. I em va regalar també aquesta espelma. Que dius, bueno, com és que enrares això? Però bueno, el tio va decidir regalar-me això. I uns calçotets, tu. Uns calçotets amb puntets de colors. Fantàstic, el tio és el millor. No sé si casa vostra es fa tio, no sé si casa vostra es fa Reis, però casa meva es fa les dues, tio, i Reis. És terrible ser una persona que ho fa tota última hora perquè estic el dia de Sant Esteve al matí, abans que vingui tota la família a casa a dinar, preparant regals per el dia de Reis, perquè com que ho he de fer tota última hora sempre, des de que vaig a primer d'ESO, gairebé a primària ja ho feia tota última hora, no ho he fet fins ara, i llavors el dia de Sant Esteve, al matí, m'he de posar a fer això. A favor, jo ho accepto, prefereixo això que fer-ho tot amb antelació, sóc aquest tipus de persona, però clar, realment ara em fa una ràbia. Ah, per cert, mireu com està el meu mocín, com el tenim aquí, com un rei. Com un puto rei, fent la siesta, tot el dia. No m'ho tiréis a mi, eh? Tira cap allà, sí. Una barba, tia. Ma mare. Ja passeu, a dir. Deixa-la ràpid. Bon Nadal! Ei! Passeu les teules. Va passar molt cap. Bravo! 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 Bravo!